Ens trobem a la bonica estació d'esquí de Vallter 2000. És principi d'agost, però a l'arribar ens trobem una gran sorpresa. Les muntanyes estan enfarinades de blanc. L'excursió que proposem avui és pujar amb telecadira al naixement del Ter i, si el temps ho permet, pujar al cim de Bastiments. El telecadira ens acosta a poc més de 100 metres del naixement del Ter i fa més accessible pels petits indrets com el Coll de la Marrana, el cim de Bastiments o el Gra de Fajol. Durant el recorregut podrem veure cavalls pasturant i, amb una mica de sort, marmotes donant-los la benvinguda. El trajecte és magnífic, molt entretingut pels més petits i en pocs minuts arribem a la cafeteria de les marmotes. Des d'aquest punt només cal que seguim els indicadors que ens portaran just davant del naixement del Ter. Pels petits es fa molt il·lustratiu veure l'inici del riu, sobretot si ja han visitat altres parts del recorregut, com la desembocadura a la gola del Ter. Després de gaudir del naixement, ens dirigim al Coll de la Marrana, punt d'accés per poder pujar a Bastiments o al Gra de Fajol. La neu fa més entretinguda el camí i el sorprèn veure-la a aquestes alçades de l'any. Durant l'ascens ens trobem un conjunt d'isards corrent per les muntanyes. Es poden veure molt bé. En poca estona arribem al coll, un tram costerut però que a poc es va pujant sense gaires dificultats. Tot pujant, ens tornem a trobar un parell d'isards, ara més a prop, que fan embadalir els més petits. Acabem de pujar al tram final del coll que agafa una mica més de pendent. Un cop a dalt, a 2.530 metres, podem veure tot el Circ d'Ull de Ter, així com la vall de Freser. Les vistes des del coll són espectaculars. Tenim el Bastiments a tocar, només ens queda la pala final, però el vent és molt fort i comencen a entrar núvols. Per precaució, decidim tornar enrere i baixar per les pistes fins a baix. Pel camí trobarem l'antic refugi d'Ull de Ter i en molts punts trobarem tora blava, una de les plantes més tòxiques d'Europa, que creix en l'alta muntanya. Cal ensenyar als nens de no tocar-la sota cap concepte. Anem baixant, gaudint de l'espectacle dels núvols com a poc guanyen terreny i s'endinsen al circ. Des de Vallter ens acomiadem. Esperem que us hagi agradat. Fins a la propera sortida.